Em dic Joan i vaig explicar el conte del petit avet. Soc de la casa de les girafes. L'avet petitó està molt trist. Té les fulles curtes i punxegudes com agulles. No vull aquestes punxes. Tots els arbres tenen les fulles més boniques que jo. Vull tenir les fulles d'or. Tenir unes fulles d'or. Arriba a la nit i el petit avet s'adorm. Quan es desperta diu: "Oh, que bonic! Ja no tinc agulles, tinc les fulles d'or, tinc les fulles d'or." Un lladregot passa pel bosc, el veu i li pren totes les fulles. El petit avet es posa a plorar. No en vull mai més d'or. Vull unes fulles de vidre. El vidre també és bonic, és molt bonic. Brilla més que l'or. I l'endemà en despertar-se es crida molt content. Ja no soc d'or, ja no soc d'or. Tinc les fulles de vidre. Però a la nit arriba un vent molt fort. Bufa enfadat i li trenca totes les fulles de vidre. El petit avet, molt trist, torna a plorar. Ja no vull ser de vidre. Vull unes fulles grosses i verdes com les dels arbres dels jardins. S'ha fet de dia i l'avet petitó està tot ple de fulles grosses i verdes. Quina alegria! Ja sóc com els altres arbres. Ningú no em farà mal ara. Al cap d'una mica arriba una cabra amb els seus cabridets. Oh, quin arbre més baixet! Aquí podreu menjar bé, fills. Correu, veniu, nyam, nyam, nyam. Quines fulles més bones, mareta, fan els cabridets i se'ls mengen totes. Ara fa molt fred, és de nit i el pobre avet, tot despullat, tremolant i plorant. No tinc cap fulleta, ni d'or, ni de vidre, ni verda. Si pogués tornar a tenir les fulles
agulles. Meves agulles. I al matí, quan va sortir el sol, l'avet petitó torna a tenir les fulles fortes i punxegudes. Mai més ningú no les hi va prendre i es va fer un arbre alt i molt gros. Conte contat aquest conte ja s'ha acabat.